me lo acaba de decir yo, Pues amb el Xavi hem fet les samarretes, hem fet el disseny, he estat per les samarretes pel concert i bueno, ja portem diversos anys fent coses junts. Va ser el meu profe de l'Insti, em va ajudar a fer treballs i de més, i pues ara estem aquí ajudant-lo. Jo crec que sí, és amb l'únic i amb l'únic que tinc doncs, aquest vincle, no com d'amistat ja, i és molt guai no, veure que després d'una etapa no, d'educació no, doncs ve després aquest vincle de l'amistat. És molt guai, i a més el Xavi és molt guai i és que la paraula és guai, o sigui que no hi ha més. My house, my roof, my treasure, house of guitar. My house, my roof, my treasure. Put the house down, 130 in your IQ. ¿Qué tal estáis? ¡Bienvenidos al Stylecar! Bueno, y ahora lo que por todos hemos venido es aquí, Xavi Moyano. ¡Un aplauso! Para cantar en bucle, para escribir de lunes, para que no se pare todo lo que nos cae, que ya no habrá más gritos, que ya no hay más silbidos. El disc és una passada. Primer, el concepte que hi ha de cançons és més molt proper a mi. Per exemple, tinc referents com Nacho Vegas o Diego Vasallo, Morrissey, que comparteixo amb en Xavi, i per tant jo en algunes de les seves cançons, en algunes de les seves melodies, els temes, puc veure alguna coseta d'això. I després, evidentment, des del punt de vista musical, el top que li han donat tant en Nico com en Nito des de la producció és 5 jotes, que diríem, no? Tarde que arde. Per tant, és un disc per escoltar-lo, tranquil·litat, i degustar-lo, i escoltar les capes, i els arranjaments, i no te l'acabes, és un bon disc. No és d'aquells de consum ràpid. Hi ha capes, l'Albert, evidentment, amb el tema de teclats i cintes, doncs també ha posat un punt de qualitat important, no el coneixia i el vaig conèixer a partir de la seva col·laboració també amb el disc, i tots ells han fet una molt bona feina. Jo simplement he sumat una mica del que podia i del que m'han deixat. Trago que piel. Avui estem a l'Stylecar i fa la presentació oficial en Xavi Moyano del seu disc, i la veritat és que és una emoció enorme, eh? Al final portar-ho al directe, aquests mesos de treball que hem fet amb el Trans Cocktail, i la gent hi gaudirà molt d'aquest concert, perquè realment veurà un Xavi Moyano amb tota la seva plenitud i, com no, gaudint de la seva banda també. I el corte. Quan va començar a fer les cançons de Trans Cocktail, era molt emocionant, perquè anava desvetllant cada X temps
un parell de cançons, tres, que amb el productor, amb el Nico, anaven construint l'estudi. El gir que ha fet en aquest últim disc ha sigut un gir molt, molt emocionant, molt atrevit, i diria que a vegades també arriscat. Llavors, si això ho barreges amb les lletres de les cançons del Xavi, que per mi són, m'agrada molt com explica les històries, són petites històries de la nit, del dia a dia, de molt del seu món, i la veritat és que per mi en Xavi sedueix molt el que fa, i per mi és un plaer enorme col·laborar i fer ser una petita part d'aquesta construcció que després s'acaba sent el disc. Eso estamos. ¡Hey, Nico! Bueno, yo hice las baterías, ayudé en las programaciones y estar allí, sobre todo en esta parte. Creo que mi socio Nico se encargó más de la parte más de producción. Sí que es verdad que yo también he hecho la mezcla de algunos temas, pero bueno, estar allí, ayudar, hacer las baterías, dar mi punto de vista también. Xavi, bueno, es un tío peculiar, no lo vamos a negar. No, bien, la verdad es que es una, para mí, bajo mi, es una excelente persona. No, está dando ahí pie a que alguien piense todo lo contrario. No, no, a mí es un colega más, es súper fácil trabajar con él, no tanto ensayar, pero trabajar sí, la verdad es que súper a gusto, y ojalá quiera venir al estudio a grabar más discos como este. ¿Por qué ensayarnos? Bueno, se pone nervioso, se le calienta el gate y es que... no sé, a veces que no se escucha, que no, cosas tontas, pero bueno, se pone hace un poco intenso. Esto lo cortas, ¿eh? Luego, que esto no... al final no... Para la vida. Para la vida. Com que és un disc una mica de sonoritat, no tot, però la gran majoria més electrònica, doncs la producció, inclús la forma de fer els temes, potser no és aquest esquema tan clàssic en què el Xavi arriba amb una cançó i senzillament la vestim, sinó que anàvem més amb referències o idees de so, muntàvem com una petita demo, i a partir d'aquí el Xavi estirava una mica del fil de la lletra, acabem de muntar l'estructura. Llavors, com les fronteres entre composició, producció i gravació, com es mesclaven una miqueta. I doncs jo crec que l'objectiu que teníem, que a vegades és difícil quan entres a fer un disc, la idea que tens a fer aconseguir-la, crec que en aquest cas la vam aconseguir. I sobretot el disc, jo crec que té 3-4 moments molt, molt xulos, i la banda realment és... som 4, però vull dir, el Xavier Patau té un paper com dual, perquè s'encarrega de fer cintes i les programacions, però els temes més canyeros toca el baix. El Nito és un tio super sòlid com a bateria. El detall de poder tenir piano amb l'Albert Jordà és fantàstic. Llavors és una banda que sembla poca cosa perquè som només 4, però realment
el ventall que oferim és molt ampli. Antes de partir. En els altres discos pot ser el, com el pes narratiu, com cantautor en aquest sentit menys, menys d'americana de pana, que és el del Xavi. En aquest disc està més alliberat, perquè realment hi ha temes que són no ballables, però sí com de nou tempo i coses d'aquestes. I llavors l'estructura de lletra o el punt aquest de narratiu més clàssic de vers estrofa ho tenim una mica superat. Llavors crec que en això en ell li ha permès jo crec que treure's un parell de màscares i mostrar-se més. Aquesta és la sensació que jo tinc, però les lletres són del Xavi i això ja et diu el contrari. Y hablaremos tú y yo. Esta noche cuando se ponga el sol desde el dique móvil. Acotar los huesos que abultan por nuestra espalda. Que yo ya me siento. Y hablaremos tú y yo. Esta noche en el Benidorm. Y hablaremos tú y yo. Bien de whisky sobre poliamor. Nos encenderemos.